Finaliza a búsqueda dos mariñeiros do Amenites. Non se poden ir, temos que seguir buscando. Oi, é que facemos aquí, loxo? Vamos, hai que seguir buscando. Se foses máis lista, empezarías a pensar en outras cousas. En que? Maquillarme para ajustar aos rapaces? Ti crees que Julio viu no caer ao mar? Non podes ni imaginar que suposa perdre els teus companys i continuar viu. 9:38 minuts del matí. Avui a l'Aquí Catalunya us volem parlar d'una pel·lícula que després de passar per la prestigiosa Berlinale, pel Festival de Màlaga, de tancar el Barcelona Film Fest, acaba d'arribar a tots els cinemes. Estem parlant de Sica, que és el primer llargmetratge de la nostra següent convidada, on narra la recerca obsessiva d'un adolescent de Galícia per recuperar el cos del seu pare, que va morir en un accident marítim a la costa de Morte. Carla Subirana, què tal, com estàs? Bon dia, gràcies per convidar-me. Ara ho deia, primera pel·lícula llarga, no? Tu havies fet documentals, tots els recordem, allò, premiats, reconeguts. Ara arribes amb aquesta pel·lícula llarga. Com ha anat l'estrena? Primer als festivals i ara ja a les sales. No sé com ho has viscut. Sí. Bueno, és la primera ficció, no? Perquè tenia dos llargs, sí. Doncs ha sigut fantàstic i, com tu comentaves, començar el recorregut per la Berlinale és un regal. És una passada, una no? Una passada, i a més vam anar amb la Núria Prims, evidentment, i els adolescents que són actors no professionals. Però com ho fan? Com ho fan? I llavors va ser tota una experiència, va ser una sala de 800 persones amb una rebuda molt càlida, va ser una entrada fantàstica. Que xulo. Si vols, llegim algunes crítiques. Diu, premsa especializada, Fotogramas. Subirán a poder presumir de haber logrado un film que, del mismo modo que El Padrino de Francis Ford Coppola olía a pasta recién cocinada, consigue transmitir el aroma de mar, la montaña y la hierba. Això, Fotogramas. Després podem marxar a Cinemanía, que diu, trasciende los tópicos habituales del comic of age para centrarse más en la parte poética del relato a través de imágenes que arrastran igual que lo hace el mar justo antes de la tormenta. O Cine Europa, que diu, Carla Subirana construye una fábula profunda y emocionante cuya verdad procede de su narrativa mágica y a la vez real. Prou bé, no? No està gens malament. Satisfeta, no?, també, sí, de la crítica. Sí, sí, molt contenta. I moltes vegades es parla d'aquesta cosa hipnòtica, no?, perquè a través del so i de les imatges, no?, és una mica aquest objectiu que teníem a Sica, no?, que és una pel·li molt per veure a sales de cinema, sí, amb un bon so, perquè és com si t'abracés, no?, i t'agafa de la mà i t'arrossega. Aquells vents de la Costa de Morte, les onades, les petjades, els ocells, que també tot juga un paper, no?, en aquesta pel·lícula. Exacte, perquè la natura és un personatge més. Sí, no? Exacte. Totalment. O sigui, exacte, sí. Una per més. Exacte. És una mica aquest viatge que fa l'heroïna, que és la protagonista, aquesta adolescent de 14 anys, no?, que està vivint un procés de dol. És un viatge cap a la mare, cap a la Núria Prims. Sí. I alhora, en paral·lel, és mostrar també el desequilibri de la natura i la fragilitat de l'ésser humà davant d'aquesta immensitat i aquesta força que té la natura, no? Citaves la Núria Prims. Què tal treballar amb ella? Pues, mira, ho vaig tindre claríssim. Una vegada decideixo que la mare de la Sica és una catalana, perquè és com un alter ego, em resultava més fàcil escriure-la, no?, des de... Sí, tu t'hi veus, en el personatge de la Núria? Sí. Hi ha molts elements que tenen que veure amb la meva biografia personal i a l'hora d'escriure-la, el fet que ella fos forània com jo en el territori m'ajudava, sí, no? O sigui, és aquesta figura, no?, tant de la literatura, no?, de l'estranya, l'estrangera, sí, no?, aquella, sí, que sempre serà de fora, no? I llavors, de seguida vaig pensar amb la Núria, he vist pràcticament totes les seves pel·lícules i a Incerta Glòria em vaig quedar molt, molt flipada amb el seu paper. Totalment. I llavors ja la vam amb l'Alba, vam tindre una conversa, i amb l'Alba Sotorra, la productora, sí, i ja va entrar de seguida en el projecte. Ara parlava d'Incerta Glòria, també la recordareu, de Nissaga de Poder, d'Hospital Central, la saludem, no? Ah, i tant. Núria Prims, com estàs? Bon dia. Bon dia. Amb aquesta veu de galipàndria, però sóc jo, sóc la Núria, eh? Però tot bé o no? Tens molta veu de... Més o menys. Tens superbé, tens superbé. Sí, sí. Escolta'm, sempre endavant. Què és el que més et va seduir a tu de Sica? Doncs, diverses coses alhora, sincerament. Primer, bé, em va trucar l'Alba en un principi, i aleshores, a veure, jo soc molt fan de l'Alba Sotorra, tots els seus projectes de documental. A la Carla no la coneixia, però sabent que venia del món del documental, també m'atreia moltíssim com a projecte. Anar a rodar a Galícia, anar a rodar a Costa de Morte, que també soc una incondicional d'aquelles terres. I el fet, doncs, de poder treballar, doncs, en aquesta barreja de fàbula documental
ficció... En fi, un repte molt, que venia molt de gust, també treballar doncs, amb una altra llengua. Tot i que jo parlés el català, doncs, allà estàvem barrejant el gallec molt, molt concret de la zona, sí. El castellà i el català. Ja no tan sols per interpretació, sinó per l'equip, per la gent que formàvem l'equip. I després també doncs, un projecte de dones, no? Sempre bueno, és treballar amb una energia diferent i també em venia molt de gust. En fi, tota una aventura. Citava la Núria el tema de la llengua. Això s'ha fet per una voluntat de donar més realisme a la pel·lícula o és un punt també de reivindicació de dir, escolta'm, llengües cooficials, sisplau, les tenim aquí i podem fer una pel·lícula en gallec subtitulat i amb frases en català com les de la Núria, que ella parla en català amb la seva filla. Bé, una vegada decideixo rodar Costa de Mort i que m'enamoro del territori, és que la següent decisió és rodar en gallec, perquè jo vinc del món documental, llavors màxim respecte al territori i a la gent a on l'estàs treballant. Clar. Per mi no tindria cap sentit plantejar-ho d'una altra manera, no? Llavors, hi ha molts actors no professionals que fan papers de percebeires, mariners, no? Gent de la zona... I llavors vam fer aquest càsting tenint en compte això i, evidentment, que parlessin amb l'accent de Costa de Morte, que no és el mateix accent que les zones de Corunya o Santiago o altres ciutats de Galícia. I llavors també, quan vaig decidir lo de la Núria, diguéssim que va ser com decisions que després dius vale, pues serà una pel·lícula en gallec i en català, però des d'una naturalitat, et prometo, màxima. O sigui... No que va es ser transmet, a més. Sí, exacte. No és amb calçador, si tu la veus i dius, clar, és una catalana vivint a un poble de Galícia que parla en gallec. Exacte. Ja quantes vegades hem vist matrimonis, no?, pues, europeu i catalana, no?, una alemana que li parla a la seva filla en alemany i la nena li contesta en català perquè està escolaritzada i viu aquí. Totalment. Això és algo que vivim normalment, no? Però potser al cine no ho hem vist tant. Llavors, jo crec que també últimament, ja, no? Dels últims 3-4 anys... Comencem a veure cosetes, exacte, així. Exacte, exacte. S'està normalitzant, per sort. Per Totalment. Sort. O sigui que normalitzar les llengües cooficials, vamos, no m'ho vaig plantejar i penso que ara que la pel·lícula té aquest o sigui, finalment té aquest format, estic superorgullosa. I per tu, Núria, canviar la forma de treballar? El fet d'això, la rèplica te les donen en gallec, tu parles en català. Doncs, mira, abans de contestar-te aquesta pregunta, m'apunto a fer una anotació respecte al que estàveu parlant, perquè em va semblar molt curiós, a mi em va sobtar molt amb això de barrejar les llengües la presentació que vam fer a Madrid, sí. A l'acadèmia, va ser molt bonic que al sortir van coincidir diverses opinions que ens venien a comentar i agrair el fet de que a Madrid ells poguessin gaudir d'aquesta barreja d'idiomes. Diu, és que no estem acostumats. Clar. Diu, ens arriba tot en castellà. I ells també deien, ostres, quina mel, no? Quina mel per l'ànima poder veure amb aquesta naturalitat que per fi es poden parlar en llengües diferents. Ho entenem, ens enriqueix ja com a espectadors també, no? No com a persones, sinó com a espectadors. Bé, en fi, volia notar, volia puntualitzar això. Podem veure cine coreà subtitulat, digues. Clar. Dic, si pots veure, no pots veure una en català en gallec, en fi. Seria curiós, clar, si més no. Sí, no, imagina't com estem encara. Doncs així. I respecte... Què m'has preguntat? Ara no, si com a actriu era diferent el mètode, Pablo. El fet de clar, tu estàs parlant en català, la rèplica te la donen en gallec, si això a nivell de mètode et fa canviar la forma d'afrontar l'actuació. O dificulta. Doncs és com tot en aquesta vida, és qüestió de pràctica. Al principi ens sentim una mica més torpes i ràpid aprenem. És que és això, en un principi... Clar, abans de rodar ja portàvem tot unes trobades, uns assajos, i al principi, perquè la Thais, la protagonista, sempre ens parlava en gallec, fora i dins de rodatge, sempre ens parlava en gallec. Aleshores, al principi, bé, no acabes d'entendre tot, perquè és un gallec també bastant particular d'aquella zona. Sí. I al principi, doncs, ens costava, però després és que ni te n'adones.
Després no te n'adones. Clar, després... en quin idioma ens estem parlant. I això és la part més meravellosa. La pel·lícula, clar, també aborda clar. Altres problemàtiques. Per exemple, els naufragis. A la Costa de Morten hi ha uns 600, es calcula, els últims anys. Es parla del bullying, no? Es parla de què suposa arribar a un poble i sentir-te l'estrany en aquest poble. És important que el cinema doni veu a totes aquestes problemàtiques socials, més enllà d'entretenir? Sí, jo crec que quan et planteges fer una pel·lícula, com que és un procés tan llarg, en el temps, és, no? És més compart. Exacte, són és més anys. Compart, dura moltíssim. És molt important que t'asseguris, no?, com a cineasta, que els temes dels que a tu et preocupen, que penses que estan sobre la taula, no?, com una altra seria la crisi climàtica. Totalment. I que estiguin en el teu projecte, no? I que tinguis un vincle real, no? O sigui, que no sigui impostat. Exacte. Que sigui algo que tu sents, perquè durant tot el procés, que durarà anys, no? Que no et desanimis, no? Que sempre hi hagi algo que diguis, vale, recordo que volia fer aquesta pel·lícula perquè volia tocar aquests temes, no? La relació mare-filla, la crisi climàtica, no? Aquest desequilibri de la natura, no? Aquesta fragilitat en la que estem immersos, no? Aquesta problemàtica social, clar, la pel·lícula està en clau de fàbula, vull dir, no és una pel·lícula temporal, no és que això estigui passant actualment, perquè ara amb la identificació dels cossos, de l'ADN, les coses sí. han canviat. Clar. Però sí que, diguéssim, hi ha tota una problemàtica vinculada en el mar i aquesta frase, no?, que la Núria Plims li diu al final a la Sica, li diu, no?, diu, com el teu pare deia, recorda que ja no hi ha tants peixos en el mar, no? O sigui, al fi, la transformació d'una manera de viure, que això ho estem vivint dia a dia i ja des de fa molts anys, no? De la ganaderia, la ramaderia, la pesca, vull dir, són, no?, transformacions socials molt fortes. Totalment. I després hi ha un tema que m'agrada molt, que és un dilema moral que té el teu alter ego, Carla, que és el personatge de Teu, Núria. Passa com a mínim en dos moments de la pel·lícula, no?, que ha de decidir entre la seva ètica, la moralitat, allò que creu que s'ha de fer i allò que ha de fer per supervivència. Vosaltres empatitzeu amb la decisió que pren, perquè la pel·lícula clarament escull la supervivència, ho assumeix i tira cap endavant. Assumiu això? Núria, vols tu? Jo primer? Vinga. A veure, sí que és un dilema, clar, és un dilema, però la vida n'està plena d'aquests dilemes. Jo crec que a l'hora com a dona, bueno, ja no només com a dona, és un afegit més. Dona, persona amb situació precària, una qüestió, com tu dius, de supervivència, no sabem mai com reaccionarem. I jo m'ho he plantejat molt, si aquesta dona havia escollit bé o no havia escollit bé. Ella no ho fa amb malícia. Aleshores, això és important. Ella ha de tirar endavant una nana, no? Una noia. Ha de tirar endavant i està més sola que la una. Ella també, una de les que abans parlàvem de si se sentia forània o no, també jo ho he treballat que la Carmen, la mare, no és que no només pel bullying de que s'hagi sentit, no s'hagi sentit acollida pel poble, sinó ella mateixa no ha volgut ser acollida. Per això jo crec que sempre també es manté en el català, en una manera de vestir diferent. Aleshores, aquesta dona, jo crec que el que és marxar d'allà. Ella que vol marxar d'allà. Necessita aquestes ajudes, necessita aquests diners per marxar d'allà. I no tant en trepitjar amb un altre. Va. Tot això ho estic explicant així una mica estrany per no fer... Per spoilers, no fer... clar, hem de vigilar. Això sempre passa amb les pel·lícules, que hem de fer equilibris. Exacte. Tu veus igual, Carla? Mira, la figura de la mare, un dels temes que volia tractar, també per temes biogràfics, diguéssim, és una mica... la Sica té aquesta mitificació del pare. Sí. No? I això passa amb moltes noies adolescents. No és un fenomen, no?, diguéssim, particular d'una família en concret. Moltes vegades les noies tenim que transitar cap al món adult i fer-nos dones. Llavors... potser, llavors, en algun moment del camí, som capaces de valorar la mare. Va. Però quan estem creixent, la mare i la presència de la mare i el estar sempre en allà i sempre responent, es dona per fet. I penso que... I també era una cosa que, no, que dèiem... Molt bé de sèrie. No? Sí, que, és a dir, d'alguna manera, aquest viatge, no hi ha una escena final on hi ha una inversió de rols, no diré més, i dibuixar, no?, això, subratllar
que s'ha de fer tot un procés, tot un viatge, en aquest cas, no? Un viatge per Costa de Morte, per valorar a la mare. Doncs si voleu fer aquest viatge per Costa de Morte, si voleu, tot aquests... Hem passat per damunt de molts temes, precisament per no fer spoilers. Si voleu gaudir del paisatge natural, del so, de la brutalitat, aneu al cinema. Perquè és pel·lícula per veure al cinema. Sí, parlem sí. de Sica, aquesta pel·lícula. Agraïm molt a la Carla Sobirana, a la Núria Prims, que ens hagueu acompanyat, i tot l'èxit amb aquesta pel·lícula. Moltes gràcies. Que vagi molt moltes bé. Gràcies. Per cert, Pablo, sí? Espera, avui estarem al cinema Estrufo de Girona presentant la peli. Doncs tots cap allà. Els que estiguin per allà. A les 8:30. I tant que sí. Doncs mira, cap a Girona anem, perquè allà ja tenim les penombres de l'Anna Ponsí.